El canvi climàtic és una de les majors amenaces globals del segle XXI. Les onades de calor extrema són cada cop més freqüents i s'associen amb més complicacions i una major mortalitat i vulnerabilitat de les persones portadores de les malalties cròniques més prevalents. Les cardiovasculars, les metabòliques, com ara la diabetis 1 i 2, les neurològiques, les de salut mental i les respiratòries. En un camp on el coneixement encara és limitat, es fa indispensable impulsar projectes que permetin identificar les poblacions de risc i establir noves estratègies preventives i de salut pública. La Fundació Docència i Recerca Mútua Terrassa gaudeix d'una situació privilegiada per esdevenir un referent en l'estudi dels efectes del canvi climàtic en aquestes malalties cròniques, degut a que disposa de accés a una gran base de dades poblacionals amb una mostra territorial de més de 300.000 persones, més de 15 anys de registres sanitaris digitals que integren tots els nivells assistencials públics, permetent una elevada traçabilitat de la població, acords amb altres socis que són referents en àrees complementàries com la climàtica, l'ambiental, la metabolòmica, l'epigenòmica i la de la intel·ligència artificial. La Fundació, recolzant-se en la recent creada Càtedra de Salut i Canvi Climàtic Universitat de Barcelona i Mútua Terrassa, està en disposició de promoure una recerca disruptiva amb potencial de definir noves estratègies preventives en l'àmbit de la salut pública. Els primers projectes ja s'estan duent a terme, abordant diverses línies d'investigació. Per exemple, l'anàlisi de com les condicions de confort tèrmic dels habitatges afecten la salut de pacients vulnerables durant les onades de calor, l'anàlisi de l'impacte dels factors climàtics i mediambientals en l'evolució de malalties cròniques mitjançant models predictius, o l'estudi dels mecanismes que vinculen el canvi climàtic amb aquestes malalties per identificar perfils de susceptibilitat, d'evolució clínica i mesures de prevenció. Són les primeres passes d'un canvi de paradigma en el coneixement sobre l'efecte del canvi climàtic en la salut. És hora d'actuar i donar suport a la recerca que pot canviar el futur de la nostra salut.